seria bo que ara, amb el moment en el que estem, tots plegats poguessin sentar les bases d'un acord de relacions laborals que sigui l'eina, que sigui l'instrument que es pugui ajudar a sortir de la situació en la que estem. Equilibrat i pensat amb l'empresa. Equilibrat i pensat, pensat per la productivitat dels productes del nostre país. Equilibrat i i pensat sobretot per poder competir amb l'Europa de la tecnologia, amb l'Europa del valor eh, afegit, amb l'Europa de la recerca. I és en aquest sentit, en el sentit que jo voldria doncs, acabar aquest primer punt reclamant aquesta entesa, aquest acord, que crec que ens podria donar perspectives eh, de futur Eh, ...positives i que crec que podria retornar les relacions laborals... ...al lloc del que des del nostre punt de vista no haurien d'haver sortit mai... ...que és l'acord, eh, l'entesa, eh, que és eh, el debat entre les parts... ...i no la via d'una majoria eh, parlamentària. Eh, només eh, aquest matí he sentit el portaveu parlamentari eh, del PP o el president del grup eh, parlamentari, doncs dir que la, aquesta crisi, qui havia pagat més amb aquesta crisi, eren les classes eh, més eh, ponents, els que tenien més diners, cosa que és eh, absoluta i radicalment eh, falsa. Qui ha pagat més amb aquesta crisi, òbviament, són els que menys tenen i qui ha pagat més i d'una manera molt especial en aquesta crisi són les classes eh, eh, mitjanes. És en aquest sentit que nosaltres creiem que s'hauria de fer una reforma fiscal que anés amb la eh, direcció doncs, de que paguin els que més tenen, d'aprofitar per fer una redistribució eh, de la riquesa i, si em permeten, també aprofitar perquè eh, la pública torni a estar al servei dels ciutadans i de les ciutadanes i al servei de les lleis del país. Que des del nostre punt de vista hem de, trecar, hem de trencar amb aquest eh, intent de situar el dret a decidir com una equivalència a la independència. El dret a decidir no és la independència. El dret a decidir és justament el dret que tindrem els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya el dia 9 de novembre d'anar a decidir lliurement el nostre futur, que pot ser un o pot ser un altre. I és en aquest sentit que ens agradaria superar el debat del dret a decidir i passar al debat del decidir. I el decidir què vol dir? Vol dir discutir a fons quins són els projectes polítics que se'ns ofereixen als ciutadans i les ciutadanes de Catalunya quin és el futur de Catalunya d'una manera o d'una altra. És en aquest sentit que jo avui vull reiterar el nostre compromís, el compromís eh, dels eh, sindicats, el compromís de la Unió General de Treballadors amb el dret lliure a decidir dels ciutadans i de les ciutadans de Catalunya.